El patrimoni i la cultura de la vegueria Penedès han centrat aquest dissabte el debat al centre cívic l'Estació del Vendrell, que han compartit representants de l'administració local, d'entitats i ciutadans. La trobada formava part de les jornades que organitza l'Associació Pro Vegueria Penedès sobre el model de vegueria que vol el territori. L'entitat ciutadana vol aprofitar l'oportunitat de comptar amb un àmbit territorial propi, però de moment lamenta que no s'ha avançat en el desplegament real. Els ànims estan sota terra, perquè de fet el 20 de febrer del 2020 es compleixen els 3 anys que té el govern per fer el desplegament i l'única cosa que avui tenim, diríem, és un delegat territorial en un despatx petit, em sembla que amb 2 persones més, però res més. Sí que s'ha pres la decisió de constituir la comissió d'urbanisme, que bueno, segurament doncs, el gener la tindrem en marxa, però res més, això és res. Amb tot, Simón confia que la pressió d'entitats com Pro Vegueria i, sobretot, dels ajuntaments, serveixi per accelerar el desplegament. Mentre, debats com el d'aquest cap de setmana busquen consensuar un projecte comú entre les comarques de l'Alt i Baix Penedès, el Garraf i l'Anoia. Ens interessa que els acords presos al Parlament, per una banda, es portin a la pràctica, per tant, accelerar tot el que sigui el pla territorial parcial, i per una altra banda, doncs, també el desplegament de les diferents serveis que la Generalitat doncs, té en les diferents conselleries que arribin al territori. Els assistents destaquen la riquesa de cultura i patrimoni del Penedès i la importància de connectar-los amb l'interès general, tenint en compte museus, llibres i també castells, festes populars o la música. El president del Museu Vinceum de Vilafranca, Joan Terrada, ha moderat la discussió amb entusiasme. La capacitat del teixit que podem fer amb els museus que tenim a la vegueria, amb els centres d'interpretació, amb els àmbits culturals, no ja en lloc algú que es pugui arribar a comprar, ni a nivell d'Europa, poquetes zones tindrien la concentració que tenim al Penedès. També s'ha parlat de com aprofitar la cultura i el patrimoni compartits per enfortir el sentiment penedesenc. Una de les conclusions és que cal enfortir les relacions amb l'Anoia i buscar més implicació del Baix Penedès. El Penedès té una realitat històrica, però que malauradament doncs, des de fa segles doncs, no ha anat paral·lel amb una realitat administrativa i això ha fet perdre identitat. I la identitat passa perquè siguin capaços de compartir uns lligams no només culturals, econòmics, socials, d'intercanvi dins d'aquest territori. I aquesta és la feina que ens toca, perquè si no tindríem una estructura administrativa buida de sentiments, fins i tot, i d'emocions. La jornada sobre el model de vegueria van començar a Igualada, centrant-se en empresa i coneixement, i continuarà les properes setmanes amb sessions a Vilanova i Vilafranca dedicades al model turístic i infraestructures i regió alimentària. Tot plegat culminarà el 21 de febrer en un congrés sobre la identitat de la vegueria Penedès.